Hola, què tal? Benvinguts a les notícies. La tecnologia i la innovació entren als serveis socials de la Garrotxa. A partir d'aquest 2024, el Consorci d'Acció Social de la Comarca utilitzarà la intel·ligència artificial i el Big Data, el processament de dades, per gestionar i prevenir els seus serveis. El projecte ha de permetre identificar patrons de demanda dels serveis socials i així predir les necessitats socials que tindrà la població. A analitzar les necessitats econòmiques i sociodemogràfiques de la nostra població per descriure aquestes característiques i conèixer realment quines són les necessitats actuals, per conèixer les necessitats reals actuals, però sobretot, i el més important i el que diem, conèixer les necessitats futures, no? I avui també parlarem de Reis, perquè segur que moltes taules garrotxines ja el tenen a punt, el postre per excel·lència, perquè els forners de pa de la Garrotxa estan desbordats per la demanda del tortell de Reis. I quines rutes seguien els maquis a Catalunya? El membre de l'Amical Antics Guerrillers de Catalunya, Josep Serra, ha liderat un equip d'investigació i després de 5 anys de recerca, els resultats es poden trobar al llibre Obrint camins de llibertat. I en esports, la Unió Esportiva Olot torna a la feina amb la visita a l'escala de Xumetra. Els olotins competiran només una setmana després de l'amistós solidari contra el Barça Atlètic. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa utilitzarà intel·ligència artificial per preveure situacions de vulnerabilitat. Es tracta d'una inversió a càrrec de la Generalitat que invertirà 27 milions d'euros de fons Next Generation a finançar 112 projectes socials a les comarques gironines. L'objectiu principal d'aquesta inversió és que la IA ajudi el Consorci a detectar situacions de vulnerabilitat a la comarca. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa està implementant un projecte pel desenvolupament d'una eina predictiva de situacions de vulnerabilitat de la població a la Garrotxa. Aquesta eina es desenvolupa amb la contractació de l'empresa Momentum Analytics i amb la participació de l'Associació Benestar i Desenvolupament ABD a partir d'una agregació de dades demogràfiques, socials i també econòmiques. L'eina ha de permetre analitzar les situacions de vulnerabilitat de la població, efectuant així una localització geogràfica concreta de la zona amb majors necessitats socials. Mira, ha sigut una oportunitat en aquest moment poder participar en aquest projecte i d'alguna manera poder tenir unes dades molt més realistes del que tenim de les necessitats socials de la nostra ciutat, no? D'alguna manera, els serveis socials coneixem les persones que tenem, però moltes vegades la dimensió de la ciutat no és la persona que ens ve a picar a la porta, sinó realment tota la dimensió de les persones que no acabem coneguent, no? També aquesta nova eina basada en la intel·ligència artificial ha de permetre efectuar previsions de la situació actual i també de la futura evolució d'aquestes necessitats a través d'un model predictiu de Big Data. Com a tercer aspecte important, ha de permetre extreure informes de l'avaluació estimada de les necessitats socials dels municipis diferents de la zona. Ens ajuda doncs, a definir la cartera de serveis que hem de tenir en els serveis socials per tenir cura de les persones que tenim. I al final també amb l'evidència de les dades reals podem disposar dels recursos necessaris en cada moment. La veritat és que per nosaltres és un orgull poder tenir aquest projecte que ens ajudarà moltíssim a oferir l'ajuda a les persones, a les necessitats que tenen les persones en el nostre municipi. Aquest projecte basat en la intel·ligència artificial i el Big Data està finançat pels fons europeus Next Generation dins la línia d'innovació en serveis socials a la demarcació de Girona. La subvenció en concret a la Garrotxa és d'un total de 40.000 euros. Olot es prepara per viure una cavalcada per tothom. Un espai del recorregut comptarà amb una sonorització i lluminositat menys potent i també s'habilitarà un espai refugi per totes aquelles persones que en un moment donat necessitin tranquil·litat. Del que també caldrà estar molt atents és de la previsió de pluja. Tot i així, des de l'Ajuntament d'Olot asseguren que els Reis arribaran i que els més petits podran gaudir d'una de les nits més especials de l'any. S'ha pensat fins i tot a fer la rebuda dels Reis al Torín, en cas que la pluja ho obligui. Es preveu que aquesta tarda, pels vols a 6:45, arribin a Olot, Melcior, Gaspar i Baltasar. Ho faran, però, sota l'amenaça de pluja. Tot i així, des de l'Ajuntament asseguren que, de la manera que sigui, tots els infants podran gaudir d'una de les nits més especials de l'any. Reis, no? Sempre ens porten bons regals i segur que aquesta pluja és un bon regal pel moment que estem vivint i, per tant, doncs, no ens queixarem ni d'una gota de la que pugui caure, però bé, doncs, estarem pendents del temps per mirar doncs, si cal fer alguna adaptació. Els Reis
segur que arribaran, els patges segur que arribaran, i els hi donarem les millors condicions possibles perquè puguin fer i puguin repartir tots els regals per totes les cases de la ciutat. En cas que la pluja impossibiliti fer la rebuda al firal, els més petits podran anar a rebre amb el CIO Espai Baltasar a la Sala Turín. Tal com s'ha fet amb el campament reial aquests dies, es garantirà un espai de baixos estímuls, entre altres accions. I com dius, el xamfrà del carrer Bisbe Lorenzana amb el Serra Ginesta, d'aquí a Olot, doncs també serà un tram en aquest sentit adaptat, es baixarà la intensitat lluminosa i la intensitat sonora, i en els moments de més de això no es tirarà foc. De la mateixa manera, al llarg del recorregut hi haurà unes botigues refugi per si algú té algun moment d'agòbio i d'angoixa o el que sigui, que també pugui tenir una zona més de confort. I finalment, a l'arribada al firal, que és el lloc on acaben entrant els reis abans de seure els trons, doncs s'ha marcat una zona allà davant del teatre principal per gent amb mobilitat reduïda. Al firal també hi haurà un traductor que traslladarà les paraules dels protagonistes en llenguatge de signes. Olot Televisió començarà el programa especial a les 6 de la tarda i durant dues hores es podrà gaudir de la cavalcada d'Olot i les de fins a 5 pobles més de la Garrotxa. I Besalú ja està a punt per rebre els Reis d'Orient. La comitiva reial va arribar a la vila fa 3 dies i des de llavors han estat rebent els nens i nenes a Can Llaudes, on han pogut entregar les seves cartes als patges reials. Des de l'Ajuntament de Besalú presumeixen de tenir la comitiva reial més propera i atenta del món. El cert és que ja fa dies que la comitiva està instal·lada a la vila i dimarts els primers patges en arribar es van deixar veure passejant pel poble i visitant els avis i àvies de la residència. Des de llavors estan instal·lats a Can Llaudes, una casa senyorial situada al centre de Besalú i que, segons els mateixos patges reials, els detalls arquitectònics de l'edifici els fa sentir com a casa. Ens han rebut molt, molt bé, tots els nens superalegres, han sigut una rebuda molt carinyosa. De fet, estan aquí fora esperant per entregar la carta al carter reial. Ja veieu que ens han muntat aquí un campament per nosaltres. Perfecte. Molt, molt, molt contents, perquè ara feia 2 anys que no havíem pogut venir i aquest any ens han pogut tornar a muntar aquí a Can Llaudes. I és espectacular perquè s'assembla d'allà on venim i ens ho han adaptat molt, molt bé. Sobre si els nens i nenes de Besalú s'han portat bé, la Carmelera està molt tranquil·la, ja que assegura que la majoria han fet bondat. Els nens i nenes d'aquest any s'han portat molt i molt i molt bé, molt bé. Els meus patges i jo hem estat molt i molt enfeinats i segurament tots tindran caramels. Espero que aquest any també es porten igual, igual de bé, perquè realment tenim molts i molts pocs nens que s'han quedat sense caramels. I els vull dir que tots es portin superbé, com aquest any, que ho han fet molt bé tots. També han d'anar tots a dormidora perquè, clar, la nit màgica els espera. A part dels nens i nenes del poble, des de la comitiva reial esperen amb candeletes que arribi la nit de Reis i asseguren que de ben segur serà la nit més màgica de l'any. I els que també han pogut entregar les seves cartes als patges reials han estat els nens i nenes de Santa Pau. Ahir a la tarda, desenes d'infants van acostar-se a Cala Manela per entregar tots els seus desitjos al carter reial. I els forns de pa de la Garrotxa estan desbordats per la demanda de tortells de Reis. Des del Forn Jaume Otolot esperen vendre més de 400 unitats al llarg d'aquests dies. El seu gerent, Jaume Comas, assegura que aquest any el nombre de comandes s'ha mantingut respecte d'altres anys, però diu que són més grossos. Els pastissers i forners del territori són optimistes a l'hora de parlar de tortells de Reis. Tot i que el dia fort és el 6 de gener, de moment ja n'han venut més que l'any passat i asseguren que aquesta venda posa la cirereta al pastís d'una campanya de Nadal que, per exemple, el gerent del Forn Jaume d'Olot, Jaume Comas, valora de forma excel·lent. Representa una campanya molt bona perquè sembla que la gent torna a fer celebracions conjuntament amb tota la família, i s'ha animat molt tot el que és el Roscón de Reis. Tenim una animació molt més que els altres anys. L'any passat vàrem estar amb 380 por ahí, més o menys, i aquest any superarem en creces els 400 tortells. Abans la gent se separava més, anava molt de restaurant, i en canvi aquest any, pues, no sé si és per la crisi o perquè va passar el Covid, no sé quin fenomen ho ha fet, que la gent se torna a reunir molt a casa. I, esclar, això vol dir tortells grossos. Aquest any, el Forn Jaume i també altres establiments de la ciutat han preferit innovar. La fava es manté, però la figura del rei ha guanyat pes i se n'entrega una de més elaborada. Hem canviat una mica. Hi havia sempre la figureta aquella tan petitoneta, que moltes vegades no es veia si era un rei o què era. Una mica estranya. La fava hi continua sent com sempre. I aquest any el que hem fet ha sigut agafar aquest rei, que és una figureta molt maca, que va acompanyada d'un pergamino. El rei va al mig del tortell i el pergamino és la sorpresa que va a dins. I llavors el que li toca al pergamino és el que es queda la figureta.
Ara bé, els tortells de Reis seran lleugerament més cars respecte a l'última diada de Reis. Casas assegura que els preus s'han elevat un 10%, però creu que no és un augment gaire significatiu. I els guanyadors del sorteig de la campanya de Nadal i Reis de l'Associació de Comerciants d'Olot gasten el premi en 24 hores. Enguany, els afortunats han estat dos homes i dues dones de 4 punts diferents de la comarca. Aquest dijous no ha estat un dijous qualsevol pels afortunats que han guanyat el sorteig que organitza l'Associació de Comerciants d'Olot any rere any per aquestes dates. En només 24 hores, els 4 premiats, que han estat dos homes i dues dones, han gastat els 500 euros del xec regal en els diferents comerços de la ciutat que estan adherits a l'associació. Tot i això, una de les premisses pels guanyadors és que només han pogut gastar 150 euros com a màxim en cada comerç. A més, segons un dels membres de l'Associació de Comerciants d'Olot, Jordi Rovira, és important organitzar aquest tipus de sortejos per afavorir el comerç i destaca la pluralitat de persones que venen a comprar a la ciutat. L'important, sobretot aquest premi de Nadal també, que hagi vingut tan repartit també amb gent, com dius tu, d'altres contrades, siguin de la comarca o siguin de fora, és igual. Però veiem que és la gent que ve a comprar doncs, a la ciutat i el comerç d'Olot doncs, realment és de molt de diferents llocs i per tant doncs, també ens satisfà veure aquesta pluralitat també de llocs que han vingut des de comprar. Clar. Dels 4 premiats, només un és de la capital, 2 són d'altres punts de la comarca, com Sant Feliu de Pallerols i Oix, i l'altre és de Mer. De tots ells, alguns ja sabíem què s'ho gastaria, i d'altres que no se'n recordaven ni que hi havien participat. Llibres i alguna cosa de roba, i algunes sabates, alguna cosa per acabar d'ajudar els Reis, i bueno, coses per la família, bàsicament. Cada Nadal les compres normalment les fem per aquí a Olot, però això és una cosa que poses el paper allà dins i ja ni penses, no penses, bueno, va fer il·lusió, va fer il·lusió. Vulguis o no, doncs també, bueno, protegir una mica el que és el comerç local, tot i que ja se sap per les grans superfícies i darrerament, doncs, internet ha fet molt de mal, però bueno, però, vulguis o no, el teixit social d'un poble, com pot ser d'una població gran, com pot ser Olot, doncs, vulguis o no, és el comerç local. Aquesta campanya de Nadal fa temps que està consolidada i segueix triomfant al llarg dels anys. Aquest 2023 s'han recollit més de 20.000 butlletes que s'han repartit en 4 premis. I ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada parlarem de la marxa nadalenca que donarà la benvinguda l'any nou per 15a vegada aquest diumenge. Es tracta del primer Prat Fort Esportiu del 2024. En parlem després de la pausa. Fins ara. La Unió Esportiva Olot torna a la feina amb la visita a l'escala de Xumetra. Els olotins competiran només una setmana després de l'amistós solidari contra el Barça Atlètic. L'Olot comença l'any segon a la taula amb un punt per sota de l'Hospitalet. L'entrenador Pedro Dolera ja té Urri i Marco Gil a la seva disposició. El partit arrencarà a 1:15 del migdia d'aquest diumenge. Any nou, vida nova, tot i que a la Unió Esportiva Olot aquest refrany no li acaba d'encaixar. Només una setmana després de la derrota a casa contra el Barça Atlètic en l'amistós solidari de Càritas Garrotxa, els olotins tornen a la competició amb una visita exigent a l'escala de Xumetra. El seu entrenador, Pedro Dolera, ha deixat clar quin és el seu desig per aquest any 2024. Home, per mi l'ascens, vull dir, el desig seria l'ascens, per això hem vingut aquí, per intentar posar l'equip a segona ref. Això és el que jo vull. Ara, una cosa és el que jo vull o el que l'equip vol i una cosa és el que pugui ser, perquè la Lliga ja està demostrant que és molt difícil. Perquè aquest desig es compleixi, però, els jugadors han de continuar amb les bones sensacions del primer tram de competició. El partit contra el Barça Atlètic va servir per donar minuts a joves de la base com Àlex García del filial i Martí Puigverd i Eric Vilà del juvenil. Dolera assegura que els jugadors han tornat amb un bon estat de forma. Bé, han arribat bé. La veritat és que tenien un plàning de treball. Després, la setmana passada, ja vam entrenar 2 dies i vam jugar contra el Barça B, un partit exigent. I aquesta setmana pues, hem tornat a la normalitat i ja preparant el partit de l'escala. L'escala, per la seva banda, comença l'any molt a prop de les posicions de descens, a la 14a posició de la taula, i intentant evitar la seva tercera derrota consecutiva. Dolera no s'enfia ni un pèl, sobretot de la gespa.
És un camp difícil perquè la gespa no és una gespa agradable, per dir-ho així, moltes caigudes relliscades, que haurem d'estar molt atents, a veure quin calçat podem jugar. Després és un equip que fa una barreja entre joventut i veterania, amb jugadors com en Xumi, com en Pime, vull dir, jugadors Josu, que tenen molt de nivell. El partit entre l'Escala i la Unió Esportiva Olot es jugarà aquest diumenge a 1:15 del migdia i es podrà seguir en directe al programa En Joc de la Xarxa i a Ràdio Olot des de mitja hora abans de l'inici del maig. I la marxa nadalenca més competitiva de totes donarà la benvinguda a l'any nou per 15a vegada aquest diumenge. Es tracta del primer plat fort esportiu del 2024. Els organitzadors de la cursa insisteixen en que és una prova petita, sostinguda per col·laboradors i voluntaris. Bé, el millor és de veure que la gent repeteix. Els que venen, repeteixen, venen. Els guanyadors de l'any passat, en principi, també aquest any tornaran a venir. Estem esperant encara una confirmació. Però bé, el feedback és que la gent torna a repetir i que la cursa s'aguanta. Doncs, edició rere edició, sempre estem aquí. I això és l'única cosa que ens fa continuar. Una de les proves que està agafant més rodatge en les últimes festes de Nadal, la marxa nadalenca, suposarà aquest diumenge el primer plat fort esportiu de l'any per 15a vegada. El seu director tècnic, Olivier Domenico, atribueix l'èxit de la marxa al bon feedback dels corredors. Una de les seves claus, a més, és que serveix per cremar els torrons i els grans àpats dels últims dies. Domenico destaca enguany l'aposta per la competitivitat. No, el recorregut justament intentem doncs, que any rere any sigui el mateix. Llavors sempre es passa pel Parc Nou i s'arriba fins al Montse Copa i hi ha un recorregut molt cèntric. Això sí, perquè justament això ens permet establir una marca tant en categoria masculina com femenina i justament aquest any volem donar un premi especial a qui arriba primer, però és que si a més rebaixa el temps dels guanyadors de l'any passat amb les dues categories, doncs li farem un premi especial. Jordi Roura va guanyar la cursa pels pèls ara fa un any i Carmen Maria Rodríguez es va imposar només 23 segons abans que arribés la segona classificada. Amb una previsió d'entre 200 i 300 persones, el director tècnic de la marxa nadalenca, Olivier Domenico, ha reconegut que l'al·licient de cada any no ha canviat i ha definit el circuit de la prova com un recorregut urbà. També insisteix que l'ajuda dels comerços i establiments de la ciutat és vital per la subsistència de la prova. La 15a marxa nadalenca arrencarà aquest diumenge a les 10 del matí des de la plaça Catalunya d'Olot. Quines rutes seguien els maquis a Catalunya? El membre de l'AMICA d'Antics Guerrillers de Catalunya, Josep Serra, ha liderat un equip d'investigació i després de 5 anys de recerca els resultats es poden trobar al llibre Obrint camins de llibertat. Serra avisa que a la Garrotxa hi tenim dues rutes molt importants per l'orografia del territori. Aquest treball forma part dels projectes que realitza l'AMICA per preservar la memòria dels maquis. Un equip d'investigadors ha recuperat i ha tornat a posar en el mapa les rutes que seguien els maquis a Catalunya. Aquest equip, liderat pel garrotxí i membre de l'AMICA Antics Guerrillers de Catalunya, Josep Serra, ha treballat per, diu Serra, posar en valor i treure de l'oblit a un grup de persones que es van jugar la vida per lluitar contra el règim franquista. Després de 5 anys de recerca, Josep Serra ha publicat un llibre sota el títol Obrint camins de llibertat. El llibre posa en context la figura dels maquis i presenta les rutes que seguien per arribar a Barcelona i moure's per la resta de l'Estat. Serra explica que per l'orografia del territori, els maquis es movien sobretot pel Pirineu de Girona, però també travessaven la frontera amb Andorra per dirigir-se al Bages o a la Pobla de Segur. Sobretot eren soldats de la República que no es varen rendir, que es van exiliar però no es varen rendir i que varen seguir doncs, a més a França amb la lluita contra el nazisme i després amb l'esperança de derrotar la dictadura feixista doncs, col·laboraven i varen començar doncs, a fer aquesta feina important i difícil. De fer de guies i bueno, per entrar gent, per entrar companys que venien a la resistència, per entrar grups de guerrillers i sobretot també per salvar persones. L'autor del llibre assegura que la recerca ha estat una tasca molt laboriosa. A través de documents microfilmats que es trobaven a l'Arxiu Històric del Partit Comunista a Madrid han pogut documentar-se per l'elaboració del text. Aquest treball ha comptat amb la col·laboració de Jorge Carrillo, fill de Santiago Carrillo, figura clau en el comunisme espanyol des de la Segona República fins al final de la transició. Serra explica que mentre preparaven el llibre es van adonar del gran desconeixement que hi havia entorn dels maquis. Aquest gran desconeixement que hi havia, que teníem aquí a la Garrotxa, jo he descobert ara, no?
aquests últims 4-5 anys, que per aquí teníem dos importants rutes i que fins i tot una als anys 60 la vàrem haver de tornar a activar. Esclar, la sorpresa és que aquí a la Garrotxa en tenim dues d'importants. De fet, es pot dir que tres, perquè comença el Ripollès i acaba el sector d'aquí d'Osona, cap a Manlleu, o cap al sector d'aigua, al sud d'Osona, d'aigua freda. Bueno, anaven a buscar estacions petites per poder agafar el tren i connectar amb Barcelona, i de Barcelona cap a la resta d'Espanya. Amb la presentació del llibre Obrint camins de llibertat, la Miquel donava per tancat el 2023. El president de l'entitat, Raül Valls, assegura que el llibre representa la cirereta del pastís d'un any en el qual han presentat diversos treballs al voltant dels maquis. Ara, amb el 2024 ja encetat, esperen consolidar la feina feta l'any passat i poder seguir explicant les històries d'aquests herois abans no caiguin en l'oblit. Doncs això és tot de moment. Abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un repàs del més destacat d'aquest divendres. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa utilitzarà intel·ligència artificial per preveure situacions de vulnerabilitat. Es tracta d'una inversió a càrrec de la Generalitat de 27 milions d'euros dels fons Next Generation per finançar 112 projectes socials a les comarques gironines. Els forns de pa de la Garrotxa asseguren estar desbordats per la demanda de tortells de Reis. Des de Forn Jaume d'Olot esperen vendre més de 400 tortells al llarg d'aquests dies. Enguany el nombre de comandes s'ha mantingut, però són més grosses. El membre de la Mica Antics Guerrillers de Catalunya, Josep Serra, ha plasmat en un llibre les rutes que seguien els maquis a Catalunya. El treball forma part dels projectes que realitza la Mica per tal de preservar la memòria dels maquis. La Unió Esportiva Olot torna a la feina amb la visita a l'escala de Jordi Xumetra. Els de Pedro Doguera comencen l'any segons a la taula, amb un punt per sota de l'Hospitalet. El partit arrencarà a 2:15 del migdia d'aquest diumenge. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Passeu una màgica nit de Reis. Que vagi bé. Adéu-siau.